Un ritual prohibit de la nit de Sant Joan. Escolta, Hípia, la revetlla de Sant Joan no és només una festa. És el ritual sagrat de protecció més antic de Catalunya. Vine i t'ho explico. Abans d'anar a dormir, llancem una clara d'ou dins un got d'aigua. L'endemà, segons la forma que hagués agafat, com un vaixell o una església, sabíem si l'any portaria viatges, amor o feina. Just a la matinada, les dones sortim a collir herbes com l'herba de Sant Joan, la ruda i la verbena. Amb la rosada d'aquesta nit tripliquen les seves propietats i les pengem a la porta de casa per protegir. Ni aigua d'aquesta nit purifica. Si et banyes al mar o et rentes la cara amb aigua de la rosada a la matinada, tindràs salut i bellesa assegurada i de pas et treus el mal d'ull. Els joves recullen fusta vella i herba seca. Es fa una foguera gegant a cada barri o poble per fer fugir els mals esperits i donar força al sol, que a partir d'aquesta nit es torna més feble.